Bon dia, em dic Xavier Maneja, tinc 55 anys i des de fa 7 mesos que vic en aquest pis de lloguer totalment sol arrel de la mort de la meva mare per culpa del Covid-19. Estic rebent un suport que consisteix en que una persona ve 3 cops per setmana i aleshores ell doncs, em fa com una mica de guia. A mi em van ingressar el dia 23 d'octubre a l'Arnau, en estat greu. Recordo perfectament que era un divendres i la persona aquesta que em va fer el servei de suport doncs em va venir a veure perquè jo ja li havia dit feia uns dies que no trobava massa bé i em va dir, ja et vindré a veure. Va trucar i al veure que jo no li contestava, es va assustar, òbviament, i llavors ell va decidir per compte pròpia trucar al 112. Vaig marxar d'aquí tan malament que l'únic que em vaig emportar era l'opuesto, una jaqueta de pijama que portava mentre jo estava al llit, em vaig posar uns pantalons i adiós buibones, és que no vaig pensar agafar ni les ulleres. I recordo que tota l'estona que vaig estar d'espera en el box, que va ser bastanta estona, potser va ser dels pitjors moments. Em diuen, noi, has sortit positiu. A mi se'm va caure el món a sobre, perquè se'm va representar idènticament el que li havia passat a la meva mare. Aleshores, a mi em va entrar la por al cos. Gràcies a el Lluís vaig poder obtenir les meves pertinences, doncs un pijama net, sabatilles i el que s'acostuma a posar en un maletí quan és el cas d'un ingrés hospitalari. Valoro molt més la vida en general, perquè jo al llarg de la meva vida havia tingut algun que altre intent de suïcidi i no fa pas tant que encara tenia aquesta idea, però ara havent passat el del Covid, em vaig esglaiar tant que he après a valorar molt més la vida. Jo animo a les persones que ho hagin patit o que ho estiguin patint a que no tirin la tovallola, que demanin ajuda. Jo he tingut la immensa sort de tenir l'ajuda de l'associació ALBA. Doncs no us rendiu, lluiteu, que si se us pot agafar a temps val la pena i se'n pot sortir. Si no, aquí em teniu.